d'entrada, gràcies per la vostra assistència. Avui tractarem un tema que crec que és molt important, un tema prou important com perquè li prestem aquesta atenció que veig que té, aquesta ganes de conèixer que té la gent, perquè el tema d'avui és votar és democràcia. El títol és prou contundent. Parlem del dret de vot, del dret de sufragi. Si dic dret de vot, em sona més habitual, més casolà, des de cada dia. És un dret que el fem servir a l'associació, al club, a l'escala, però si dic dret de sufragi, em sona més solemne, en majúscula. És com si el dret de sufragi fos el pare i la mare de tots els drets de vot. El dret de sufragi és, diguem-ne, el dret de vot en història. I, sens dubte, estem davant d'un fet històric relacionat amb el dret de vot, amb el dret de sufragi. Avui la possibilitat de votar la tenim interioritzada. És normal que tinguem dret de vot. Alguns inclús poden dir de tota la vida. Però cal insistir. Recordar, votar és democràcia. Estem ara mateix en un procés de reivindicació del vot i de la democràcia, enfront d'un intent de negació del dret. I aquest procés que estem vivint formarà part de la història. Voldria fer esment de tres fets històrics en relació al dret de sufragi. El sufragi universal en la Primera República, el sufragi femení en la Segona República i la majoria d'edat als 18 anys l'any 1978. A Espanya, des de la Constitució de Cádiz de 1812, el sufragi era censatari, això vol dir limitat a propietaris i a persones amb determinades qualitats, capacitats. Durant el breu període del sexenni democràtic, la Primera República, va ser la primera vegada que es va implantar el sufragi universal per als homes majors de 25 anys, les dones no. Després, fins al 1890, no s'aprovà el sufragi universal als homes majors de 25 anys, però les dones encara no. Va ser l'any 1931, la Segona República, que la dona va tenir el dret de sufragi. Fixeu-vos que quan es debatia la Constitució de 1931, els partits d'esquerres tenien por que els vots de les dones donessin la victòria als partits de les dretes. I en principi, alguns partits d'esquerres s'hi oposaven a que la Constitució reflectís el dret de sufragi femení. Això són paradoxes de la història. La Clara Campoamor en aquell moment va tenir problemes amb el seu partit perquè estava a favor del sufragi femení i el va defensar dins els debats de la Constitució. Era disco. En canvi, la Victòria Kent, també feminista, va acatar les consignes del partit i va defensar allò que no creia. Paradoxes de la història que pel que es veu es repeteixen avui. Pel que fa a votar, i ara parlo més de prop, abans de la Constitució de 1978 el dret de vot era als 21 anys, la majoria d'edat. I a partir d'aquesta Constitució va passar als 18. Però ja no. Jo, l'aprovació de la Constitució espanyola em va agafar en 20 anys. Així que vaig adquirir el dret de vot als 20 anys. Paradoxes de la història. I fer referències històriques davant del Fred Bosch és molt agosarat per no dir fortament arriscat, perquè el Fred Bosch i Pasqual va néixer a Barcelona el 17 d'abril de 1961. Ell ja va tenir dret de vot als 18. És llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona i doctor en Història per la Universitat de Barcelona. Ha exercit de professor d'Història a la Universitat Pompeu Fabra, a la Universitat de Chicago, a la Universitat de Londres, a la Universitat d'Ibadan a Nigèria i a la Universitat d'Ols, no sé si ho diré bé, perquè no sé si és anglès o és neerlandès, Witwatersrand. He tirat pel neerlandès, l'he encertat. Molt bé. Això és a Sud-àfrica. I també al Hood College de Washington. Ja veieu que parlar d'història davant d'ells és arriscat. Si amb les cites històriques m'he cagat, no em veig ara ja m'he cagat. L'Alfred Bosch, que a més a més de professor d'història és escriptor, i que jo sàpiga, ha escrit 100 novel·les, 3 llibres de narracions i 6 assajos. I d'aquests 16 llibres, que n'hi ha molts basats en allò que diu la novel·la històrica o en fets històrics molt ben documentats,
n'hi ha 7 que han estat noies. Després, entre els anys 2010 i 2011, va ser el portaveu de Barcelona Decideix, de manera que també té una experiència en això del dret de vot, aquestes coses. I el 20 de desembre de 2011 va ser elegit diputat com a cap de llista d'Esquerra Republicana Catalunya Sí de la desena legislatura del Congrés dels Diputats de l'Estat Espanyol. Per tant, del passat i del present del dret de sufragi, del votar és democràcia. Molt bé. Ens en pot dir moltes coses. Pel fred dos cap a dos. Bé, hola, amigues i amics. Gràcies per haver vingut amb aquest vespre gèlid, però que estem escalfant. Estem escalfant ràpid, amb bona gent, amb torrencs, hem dit torrencs, sí? I bé, la veritat és que estic encantat de venir, bàsicament per parlar d'una cosa tan essencial, tan vital, tan bàsica, tan òbvia, com el dret a vot. Oi que sembla que no, que avui en dia ja no n'haguéssim de parlar? Doncs n'hem de parlar. N'hem de parlar, mira, ens trobem en aquesta situació. N'hem de parlar, semblava que això, quan érem joves, no? Doncs tot això ja vam resoldre, i no. Es veu que no ho hem resolt. Doncs bé, si n'hem de parlar, en parlarem. No? Jo aquí, sobretot, us volia explicar quines són, quines crec jo que són, les raons principals per les quals nosaltres hem de votar, i les raons principals per les quals jo, també ho voldria compartir amb vosaltres, jo votaré que sí, i que sí, que sí a l'Estat, i que sí a l'Estat independent, i que sí a pràcticament tot. Bé, jo crec que ho hem de fer primer perquè perquè n'hi ha que s'ho mereixen. I penso que, tot i que no ens hem d'obsessionar, els hem de recordar. És obligat. Que és la gent que no són entre nosaltres, però que ens han permès arribar on som. Tots els tenim al cap i els tenim al cor. I és gent que es va quedar pel camí, és gent que ho va deixar tot, i quan diem tot volem dir tot, la vida, és el més important que tenim. Ho vam deixar tot per coses tan bàsiques com aquesta que estem discutint avui, per poder votar, per poder viure amb llibertat. I gràcies a ell som on som. I tenim doncs, el president màrtir de Catalunya, el president Lluís Companys, però tots tenim també doncs, un pare, una tieta, una àvia, un avi, molts, suposo que germans. I aquesta gent d'alguna manera encara és. Encara és. Nosaltres sabem que malgrat que avui no ens puguin acompanyar físicament d'aquesta sala, sabem que tots ells ens estan dient aneu, vinga, empenyeu el carro. Vosaltres ho podreu aconseguir. Per primera vegada en la història d'aquest país tenim una generació que pot tocar amb les mans, amb els dits de les mans, que podem tocar la plena llibertat nacional. I per tant tenim gairebé una obligació moral històrica de fer-ho. És que només hem d'estirar la mà i tocar-ho, gairebé, i agafar-ho. És nostre, tenim allà. En part, ho hem de fer també per ells. Perquè gràcies a ells hem arribat aquí. I el nostre país no s'acaba, no va desaparèixer. Ha perviscut fins als nostres dies. Per tant, els hi devem. Primer ho hem de fer perquè els hi devem amb aquesta gent. L'altre és que bé, és necessari i urgent. És necessari i urgent perquè si esperem gaire, això no ens caurà a les mans. Ens caurà a les mans el país com a tal, no? La personalitat del nostre país, no? La seva identitat, la llengua, la cultura, tot allò que també ens ha arribat amb herència de segles i segles. I tota aquesta feina ve tanta gent, com deia Salvador Espriu, no?
per salvar-nos els mots, per conservar fins i tot les paraules, perquè nosaltres les puguem encara emprar i utilitzar, doncs això també nosaltres hem d'homenatjar, hem de conservar i hem d'honorar això que ens ha arribat. Però és que és molt urgent i necessari perquè la gent ho està passant molt malament. Tots ho estem passant i coneixem gent que ho està passant encara pitjor nosaltres. Gent sense feina, gent que no va pagar la hipoteca, gent que té problemes amb els fills o amb familiars dependents, gent que no troba els serveis que necessita i que mereix, pensionistes que no tenen la jubilació que es mereixen, gent jove que no troba feina, que ha de marxar fora, gent que preparada, capacitada, que ha durat el millor dels seus millors anys i ara es troben doncs, que simplement no agafen, no troba feina. Gent preparada, formada, amb talent, gent que seria bàsica, no?, per construir aquest país. Ja, i tot això està passant perquè estem passant una crisi, és evident, però hi ha una segona crisi afegida que fa encara molt pitjor. I és la que ens ve donada pel poder espanyol, pel govern espanyol i per les, pels peatges que ens venen, no?, d'aquest poder espanyol. A tall d'exemple, doncs a Madrid passen coses que realment faràs bravó i que faràs garrifar. Per exemple, quan veu els pressupostos i les partides que dediquen doncs, a rescatar els bancs i a tapar forat dels bancs dels seus amics. Llavors no hi ha, no hi ha diners per la sanitat, no hi ha diners per les escoles i les guarderies, no hi ha diners per res, però per tapar el forat dels bancs dels seus amics sí que hi ha diners. O quan veus, per exemple, doncs, els diners que es destinen a despesa mínima. I quan veus que cada any el que es gasten en joguines de matar, pressupost general de defensa, sumant-ho tot, perquè com ho fan tot diversos ministeris, doncs és equivalent al dèficit fiscal català. Tot el que surt d'aquí, uns 15.000 milions, això, cada any, tal com surt d'aquí i no torna, se'n va, això, pagar les joguines d'èmbres. I veuen coses com, per exemple, dediquen doncs, 450 milions d'euros a un submarí, a la sèrie N80, que és un submarí que s'enfonsa. I direu, home, els submarins ja s'han d'enfonsar, i tindreu que no, s'han d'enfonsar, però és que no fot. No és que no fot. I dius, ja, un submarí d'aquests val el mateix que valen 10 hospitals comarcals. No sé si aquí tenim problemes amb un hospital comarcal. Gairebé tot Catalunya té problemes amb el seu hospital comarcal. O perquè no el tenen, o perquè no acaba de funcionar bé, o perquè hi ha retallades, i hi ha imposicions. De... I mentrestant, si un sol submarí d'aquesta sèrie, que n'ha de fer 4, un sol, ja, diguéssim, costa el mateix que 10 hospitals d'aquests. I la pregunta és, si un submarí que no flota costa igual que 10 hospitals comarcals, quants hospitals comarcals es poleixen per construir un submarí que sí que flota? I la resposta també la tenim, 15, no 10, 15. Perquè els diners que han d'afegir per allargar l'eslora, omplir els tancs d'aire, no? L'eslora allargada, i això pugui jurar, diners que ja dins i tal, no s'hi hagin de quedar, doncs costa això, el 50% més. Bé, doncs quan ens diuen que no hi ha diners perquè hi ha crisi, no és mentida, no és mentida, però no ens diuen tota la veritat. Tota la veritat és que després les prioritats o l'assignació dels recursos també farà el que volen. Per tant, urgentment hem d'anar a buscar un país en el qual nosaltres puguem gestionar els nostres recursos i puguem prendre les nostres decisions, les que ens convenen, més a prop de la gent, de les necessitats de la gent, i no fer aquestes barbaritats. És possible, no dic que no, que en una futura república catalana doncs, hi hagi governants que també cometin errors. Però el que està claríssim, per exemple, és que jo no m'imagino cap govern de la república catalana gastant-se els diners en un exèrcit com l'exèrcit espanyol. I de la manera que se les gasten allà. No ho pot ser. Segur que no. Segur que no. I moltes altres coses. Poc entrarem en detalls, després feu les preguntes que vulgueu i animem una mica la cosa, però ho necessitem, és urgent.
ho hem de fer. No? Per què? Més raons, doncs, moltes més, però vaja, una altra que jo crec que hauríem de deixar ben clara és perquè no és tan fàcil impedir. Moltes vegades ens preguntem, però realment es farà la consulta aquesta? Hi ha gent que té preocupants, que té dubtes, és normal. No l'havia fet mai, no? És tota una aventura, en positiu, però bé, hi ha certes incògnites. De tota manera, jo crec que hem d'aprendre també a canviar certes preguntes. Perquè preguntar si ens ho deixaran fer és una pregunta de menor edat. És, ja el papa em deixarà menjar aquest caramel? Escolta, no hi ha papa. Nosaltres som majors d'edat. Som ciutadans, amb tots els drets, responsables. Clar que podem votar. Hem votat moltes vegades. Clar que podem votar. I referèndum, no seria el primer referèndum que fem. I el primer referèndum que fem a Catalunya. Llavors et diuen, no, però és que, clar, és que això de la independència és il·legal. No és veritat. No és cert. Si tu pots votar un senyor en unes eleccions que porta la paraula independència escrita aquí al front, i els esculls, i són representants del poble, i van al Parlament de Catalunya, al Congrés de Ciutat, on sigui, no? Per què la papereta amb un representant amb la paraula independència per tot arreu, això sí que es pot fer, i en canvi, la papereta, el referèndum, diu sí a la independència o no a la independència, això no es pot fer. No té cap sentit, no és veritat, no és il·legal. No és un referèndum vincular, és consultiu, com tots els que es fan a l'estat espanyol. Això és un engany. Per tant, la pregunta no és si ho deixaran fer. La pregunta és què pensen fer ells per impedir-ho? Quin disbarat estan disposats a cometre per tal que la voluntat massiva del poble no es pugui dur a terme? Perquè el problema el tenen ells. És a dir, això de votar, fins i tot de votar per independència, això no és res anormal. És la cosa més normal del món. Anar a les urnes i que la gent doni la seva opinió. El que és absolutament anormal, estratosfèric, inacceptable, és que no deixin votar la gent. Que no la veu aquesta lògica. Tots la veiem, no? O sigui, vosaltres la veieu aquesta lògica. Hi ha gent que no la veu o fa veure que no. O pretén que no la veu. És legal, és legítim, és natural, és normal. Som en una democràcia, al segle XXI, Europa Occidental, no ens ho poden impedir. I som forts. I ho hem demostrat, cada cop, de forma creixent, som un poble fort. És capaç de dir clarament el que vol. Sortir al carrer de forma multitudinària, massiva, gaire universal. I dir, volem això. Volem votar. I volem votar la independència de Catalunya. Per tant, no ens ho poden dir. Després, si voleu, continuem parlant del tema. Perquè és normal que hi hagi inquietud sobre això. Però som, de vegades, molt més forts del que nosaltres mateixos creiem. I ja per tancar en aquesta primera intervenció, que era simplement doncs, per escalfar els ànims i després fem el debat, que és el part més important. Esclar, a part de tot això, és que és la nostra obligació. Organitzar un referèndum, garantir que es faci, anar a votar, no rendir-nos, no baixar del burro, ser tossuts, obstinats, és la nostra obligació. Perquè ho hem de fer per nosaltres, i ho hem de fer perquè ho necessitem, i perquè la societat ho necessita, hem de fer per tot això. Però també ho hem de fer, no hi ha només pels que ja no hi són i que encara ens animen i ens inspiren, sinó sobretot per aquells que han de fer. Per tant, i això és molt interessant, per exemple, hi ha una sèrie de gent que s'ha organitzat en grups de gent que són castellanoparlants, però que estan a favor de la independència. Per exemple, hi ha una plataforma que es diu Súmate i que està tenint un èxit impressionant. No? I és una gent molt ferma que, a més, a mi, jo cada cop que escolto la gent d'aquesta associació, jo m'emociono. Perquè el que et diuen és, escolta, d'acord, hi ha raons històriques,
D'acord, hi ha raons culturals, identitàries, però jo, mira, jo, per exemple, jo em sento espanyol. T'ho diu, no sento espanyol. I crec que s'ha d'anar a votar, i a més, jo penso que hem de votar sí a la independència. Per què? Doncs perquè les edats són molt importants. Però encara és més important el futur i el dia a dia. I els meus pares i els meus avis, no és de penya, jo el respecto molt, molt. I són els que m'han fet com sóc. Per tant, la meva personalitat els hi dec molt. Ara, a l'hora de decidir, d'anar amb una urna i decidir el meu vot, jo no decidiré com els pares o els avis. Jo decidiré, en tot cas, com a mi, o sobretot, els meus fills. Per tant, la nostra obligació és, si podem fer alguna cosa en aquest món que de vegades sembla una mica absurd, perquè la vida, l'existència ja té alguna cosa una mica absurda, no? Però si podem fer alguna cosa és intentar deixar un món una mica millor que el món que ens vam trobar quan vam venir a aquest món. Aquesta és una de les nostres missions principals, una de les millors coses que podem fer, potser la millor aportació que nosaltres podem donar a la nostra gent, a la nostra societat, a la humanitat en general. Intentar deixar aquest món una mica millor del que ens hem trobat. I, esclar, és possible, si no ho fem bé, que acabem deixant un món fins i tot pitjor del que ens va trobar. Tal com estan les coses, tal com va l'economia, imagineu-vos, no? Que d'aquí un temps, doncs, d'acord, jo ja he fet tot el que havia de fer en aquesta terra, però resulta que no he aconseguit millorar les coses, sinó que fins i tot la nostra generació, els que estem aquí, hem acabat empitjorant allò que ens va trobar. Quin càrrec de consciència. Com podem estar tranquils amb aquesta idea? Per tant, és la nostra obligació, sabem que tenim una gent jove, els nostres fills, o els nens, o és igual, les generacions que pugen, no? Que a més pugen molt ràpid i un dia ens miraran a la cara fit a fit amb aquells ulls tan grossos que no hi ha manera d'escapar i que ens diran, bueno, tu en aquell moment, tu què vas fer? I quan hi havia tot un país activat, mobilitzat, quan la gent se'n anava, no? Al centre Camp Maial, Camp Maial es diu això? Què? Torre l'Embarra, no? Tots allà, vinga, tota la penya, doncs, tota la il·lusió del món, de dir, vinga, a veure què podem fer, a veure com podem ajudar, anem a posar això en comú, anem a discutir-ho, fer preguntes, i després ens sortirem d'allà, ens arremangarem i vinga, a treballar perquè això surti, perquè puguem millorar la nostra condició i el futur del nostre país. I sabem, positivament, que aquesta gent jove, algun dia ens prepararà nosaltres, què vam fer? I ens miraran els ulls i ens diran, tu què vas fer? En aquell moment, vas quedar a casa, a platanat, mirant la tele? O realment vas participar, vas ajudar el teu país, la teva gent, a tirar endavant, a portar doncs, la teva societat i el teu poble a un punt millor que no pas el que t'havies trobat? Aquesta pregunta ens la faran. I nosaltres hem de ser capaços de contestar amb el cap ben alt. Jo vaig fer el que tocava. Jo vaig fer el que era el meu deure, la meva obligació. Jo vaig complir. Hem de ser capaços de dir això, però per dir això, ara hem de fer la feina. Per tant, gent, escolta, moltes gràcies per venir aquí. Vol dir que ja esteu activats, per tant, no hi ha cap mena de dubte, però quan sortim d'aquesta sala, casa seva, sopar, això, els costums saludables s'han de mantenir, però sobretot, posar-nos les piles, apancar, estendre la bona nova, a convèncer doncs, els nostres companys, veïns, tothom, de que aquí hi ha una aventura bonica, positiva, que podem millorar les coses i que a més és la nostra obligació, que ho hem de fer. I punt. Apa, visca de tot. Yeah.
Bona tarda. Hi ha un article dels primers de la Constitució que diu que la sobirania resideix en el poble espanyol. Com solventem aquesta anomalia per nosaltres? Hi havia un article, abans de mencionar la Constitució de Cádiz, 1812, que deia que la nació era sobirana i que la sobirania espanyola residia de forma indissoluble amb els, en los españoles de ambos hemisferios. I què nas vol dir los españoles de ambos hemisferios? En el moment totes les colònies, avui és Argentina, Xile, Uruguai, Colòmbia, Perú, no sé què, Mèxic, etc. Tot allò era Espanya, i era la nació espanyola indissoluble. Què ha passat? Va dissoldre. Llavors què? Diguéssim, quan Catalunya formi la seva república, la Constitució espanyola estarà desfassada i hauran de dissoldre la Constitució espanyola perquè s'haurà dissoldre Espanya? No, no, Espanya continuarà existint, Espanya continuarà sent sobirana i la sobirania del poble residirà en el poble espanyol, igual que ara. I no hauran ni de canviar una coma de la Constitució, perquè cap, a més, a cap lloc de la Constitució espanyola diu que Catalunya formi part d'Espanya. Petit detall, però no ho diu. No, ni tan sols surt la paraula Catalunya a la Constitució espanyola. Per tant, si Catalunya forma el seu propi estat, de bon rotllo, que no ens volem barallar ningú. No som més que ningú, ni som superiors a ningú, però tampoc som menys que ningú. Tenim tot el dret del món a decidir el nostre futur i fer el que vulguem. Doncs escolti, els espanyols ens estaran igual d'units, igual d'indissolubles, igual de sobirans que fins ara, cap problema. I els hi desitjo el millor dels mons, com a tots els altres. Els nostres polítics tenen por de l'article 155? No, d'aquest tema no n'he parlat amb els nostres polítics, però... Com volem? No, jo mateix no. Jo tinc moltes pors, no és que sigui... no soc cap superheroi, no menys, Però això en concret a mi no m'ho fa cap. Primer, perquè l'article 155, en contra del que pensa molta gent, diu molta gent, i repeteixen com un lloc molta gent, avui mateix la Rosa diu. L'article 155 no diu res de suspendre cap autonomia. Però ells ho porten així. No sé, diguin el que vulguin. També poden dir que la llei de la gravetat marca que els cossos cauen cap amunt. I en realitat els cossos cauen cap avall. Sí, però si no s'ha d'entendre les lleis... La pregunta ja l'has entès, per això, la pregunta ja l'has entès. Ja, sí. Tu creus que hi ha una mica de mal rotllo amb això o què? Jo ho dic perquè és que si nosaltres estiguem endavant, nosaltres queden cagats malament. Hi ha mal rotllo, hi ha mal rotllo amb certa gent, no amb tothom, Però és, el primer que hem de dir és que no ens espantem per coses que no són veritat, que són falses, i desmuntem les falsedats, sisplau. Perquè no hi ha res a la Constitució espanyola que permeti la suspensió d'una autonomia. No hi ha cap llei que contempli aquesta figura legal de suspendre una autonomia. Cap llei. Per tant, si ho fan, ho fan a la brava. Diguem-ho. Podríem fer-ho a la brava? Sí, pot ser. Però, si ho fan a la brava, veurem. Perquè això es veurà a tot el món. Perquè som al segle XXI. Perquè som dins de la Unió Europea. I no ens en trauran, Després també podem parlar d'això. Perquè, diguéssim, a la que optin per la força major, la democràcia espanyola perd. I no s'ho pot permetre. I la comunitat internacional no s'ho pot permetre. Per tant, suspensió de l'autonomia catalana no és legal. De que parlen de la legalitat, diguem-nos nosaltres també les veritats legals. No hi ha aquesta figura legal, no existeix, no existeix. No existeix. Diu, l'article 155, i us ho dic de nou, de la Constitució espanyola, diu que en cas d'un compliment major per part d'una de les comunitats autònomes, el govern podria adoptar les mesures pertinents, després dels avisos corresponents, el procediment que marca la Constitució i les lleis, podria optar per obligar-la a una rectificació d'aquestes obligacions incomplertes. Hi ha gent que amb això hi veu una intervenció. Però no hi ha una suspensió, impossible. No se'n deriva de l'esperit ni de la lletra d'aquest article. No? Per tant, aquesta figura no és.
que poden fer el carcamal i l'animal. Mira, la història ens demostra que poden passar moltes coses, no? Però és que fent-ho perd. Per tant, jo no crec que optin per aquesta cosa. Què passaria si Marinito primero ens invadeix militarment? Aquesta és una altra opció que també, si això passés, a la que els tancs doncs passessin el Segre o el Cinca o el Guerra Esclava, a la que es comencessin a veure aparèixer, vull dir que tranquils que no arribarien a tocar l'embarc. Perquè abans, ja, tornem a veure quina és la situació. No som al 36. Això tots ho compartim, no? No som a l'any 36. I si això, en lloc d'arreglar-ho parlant, pactant, negociant i tal, ho volen arreglar en un general, perden. Perquè acaben amb la democràcia espanyola. Els tenim lligats per les glàndules democràtiques. Enteneu la figura? Llavors, clar, si a més hi ha un impediment, en aquest cas, encara afegit, i és que l'exèrcit espanyol ja no és un exèrcit que va a la CEPI. Ja no és el del general Franco. És un exèrcit que pertany a les estructures de seguretat europees, per exemple, l'Organització per la Seguretat de la Població Europea, l'OSCE. I aquesta organització té unes normes molt clares que han signat tots els membres i que han de complir, de les quals es diu, per exemple, que han de defensar els valors de la democràcia. Que les forces armades en cap moment no poden atemptar contra el funcionament o els valors de la democràcia. Que no poden actuar les forces armades de cap país contra una població civil desarmada. I en cas de que ho fessin, van d'haver despatxats al Tribunal Internacional de l'ONU, com ha passat ja en diversos casos en els últims anys. Segon tema important, una altra organització amb la qual l'exèrcit espanyol forma part, que és la OTAN, l'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord. El Tractat Fundacional de l'OTAN, és el Tractat de Washington del 1949, diu clarament que es regeix per un comandament únic. I únic vol dir que n'hi ha un. No tants com estat membres, no, un de sol, únic. Els espanyols ho entenen molt bé, quan hi ha una cosa única ho entenen molt bé. Per tant, comandament únic. I l'exèrcit espanyol està supeditat a aquest comandament únic. I les normes de l'OTAN, a part de tot això que us he dit, de la democràcia, això que també ho defensen, i els principis de les Nacions Unides, en els quals hi ha el dret a l'autodeterminació, per exemple, això ells ho han de respectar. A part de tot això, hi ha una norma molt clara que diu que cap exèrcit de l'OTAN pot fer operacions unilaterals sense el vistiplau dels socis i del comandament. Tant, si volguessin enviar, per exemple, la cuirassada al moment, no? I volguessin travessar el riu Cinca i entrar a Catalunya, per sostenir l'economia, només a saber què. No arribarien, rebrien una trucada del comandament únic de l'OTAN, de Washington, que et baixa els camara, i deia, Lluís, què esteu fent? Què? I bueno, us ho penseu, què esteu fent? Vinga, cap a intervenció, no? Mediació internacional, seieu a una taula i no ens parlem, arreglem-ho amb democràcia, que vol dir votar. Per tant, a veure, podem tenir una imaginació molt fèrtil, i imaginar-nos tots els fantasmes del món i tots aquells que ens prometen doncs el Mariano Rajoy i la Cos Pedal i la meva amiga Soraya i tota aquesta gent, no? Que diu que ens enviaran els quatre genets de l'Apocalipsi i que aquí hi haurà la festa i hi haurà les plagues d'Egipte. Podem imaginar tot el que vulguem. Ara, el món al qual vivim és el món que tenim i hi ha coses que en aquest món no es poden fer. Perquè som el temps que som i a la part del món no som. I aquestes coses simplement no. Per tant, el tema d'una intervenció armada és que el descartaria radicalment. Altra cosa és que hi hagi algun espontani amb bigot i tricorni que es despengi fent alguna calabarada. Però seria una acció individual que immediatament hauríem de castigar, frenar i que a més segurament ens acabaria junt. Perquè la gent encara reaccionaria amb més fortalesa i determinació. Jo és el que penso. Jo volia referir-me a la sobirania que recau al poble espanyol. Vaig llegir fa un parell de mesos un article que em
sembla que era el senyor Terratames, però no recordo la qüestió de d'ell, no tinc seguretat, que parlava de que si amb el supòsit de que es fes una consulta a tot arreu de l'estat espanyol i la resta de l'estat fora de Catalunya votéssim la independència de Catalunya i a Catalunya es votés que no, no ens la imposaríem la independència. No tindríem, no tindríem força que Catalunya hauria de determinar-se ella. No ens la imposaríem. I això donava aquesta explicació que em va agradar molt. Sí, sí, és una inversió i una elevació a l'absurd que està molt bé, no? Això és per respondre a una altra cosa que diuen molt sovint. És a dir, que entendríem que votar tots, per la sobirania del poble espanyol, i jo també quiero votar-se a la independència de Catalunya perquè m'afecta consultar, bueno, i jo també vull votar les eleccions nord-americanes perquè m'afecta l'hòstia, no? I clar, també vull de ser el president dels Estats Units, no? Que després hi ha de manes a les nostres vides, és igual. La qüestió és que aquest és un argument, i la resposta aquesta del Terry Cabres, que també et pensa bé, que és molt simpàtica, no? Està bé, no? De dir, ho heu sentit o no? No? De dir, escolta, això ha de votar els catalans, perquè imagineu-vos la situació ridícula, podria passar, no? Que, bueno, no tot l'estat espanyol. Llavors a Catalunya decidim que no volem la independència, ens ho hem repensat, i ho hem reflexionat, i que hem fet cas al Rajoy i tal, que això és aquest desastre, i volem que... I ara mirem aquestes baixes, estem fans d'aquesta gent, que se'n vagi allà d'una vegada, i voten que sí, que hem de ser independents. Llavors, clar, la majoria dels espanyols i el poble espanyol aquest sobirà ha votat que sí a la independència de Catalunya, però els catalans hem votat que no. Llavors, diguéssim, s'ha de proclamar la independència en contra de la voluntat dels catalans? No? Des de la paròdia és també. Hi ha altres qüestions. Jo, quan em pregunten això, normalment dic que tots els espanyols que votin el que vulguin, no es faltaria. O sigui, de la mateixa manera, que jo no vull que m'imposin coses que no les volem, o que t'imposin el no poder votar, o que t'imposin el dèficit fiscal, o que és, doncs jo, que vull la independència de Catalunya, no seré la persona que els digui als espanyols a veure què hem de fer amb les seves urnes i amb els seus afers. No? Si algú volen, si volen votar, doncs volen votar sobre, no sé, el sexe dels pingüins, és que m'és igual, ells són perfectament majors d'edat, ciutadans, responsables, i tenen tot el dret a votar el que vulguin. Volen votar sobre la independència de Catalunya? Molt bé, no problema. És el que votem aquí. Perquè per això se'n diu autodeterminació i no alterdeterminació. Alterdeterminació seria que els altres decideixen per tu. I això, que jo sàpiga, no és un dret reconegut enlloc. Enlloc, a cap carta, a cap tractat internacional, enlloc, ningú parla que els altres han de decidir per tu. En canvi, hi ha un principi universal, admès, aprovat, un article, Carta de Nacions Unides, el Pacte Internacional Universal de Drets Humans i Polítics, etc. Reconegut a tot arreu, s'ha exercit moltes vegades, que és el dret d'autodeterminació d'un poble, decideix ell mateix quin futur vol per ell. Perquè si no, haguéssim acabaria les pobles del món votant per impedir que aquells fessin no sé què. I clar, i això tampoc té cap sentit. Quan va votar Lituània no va votar els soviètics en general. Ara com voten els escocesos no votaran els britànics en general. Quan va votar els de Montenegro, no va votar tots els altres veïns. És autodeterminació, la pròpia determinació, decisió sobre un mateix, sobre el mateix col·lectiu, el subjecte que està votant. I penso que, clar, a vegades ens venen uns moments així una mica pelegrins, jo crec que no ens hem de posar nerviosos i tenir els arguments molt clars, perquè a més tenim totes les raons del món. Bé, has començat el teu diàleg dient els motius per què els hem de votar. Un d'ells has dit els anys passats i el segon has dit per raons econòmiques. Llavors jo això discrepo. Jo crec que nosaltres hem de votar independència. Anem a millor, anem a pitjor. És a dir, nosaltres hem de votar independència per no al país. Perquè si nosaltres només votem per economia, ja no som patriotes. Podem ser llavors uns interessats. Jo crec que la principal font, tots els que estan aquí, tots els que han sortit al carrer proclamant la nostra llibertat, és per defensar la nostra llengua, i defensar els nostres interessos, els nostres sentiments, els nostres, que són catalans, que n'estem farts que estan en perill de nosaltres. Jo crec que, sincerament, crec que potser quan comencem el nostre una hipotètica república catalana,
No és igual que estiguem a fora de la Comunitat Econòmica Europea, en algun costat hem de començar. Hi ha altres països que van començar, com els jueus, amb un entremig d'àrabs amb condicions molt més nefastes que les nostres. Nosaltres crec que hem de votar que sí pel fet que som catalans. No sé com ho veus. No, ho veig igual, estic d'acord. És a dir, jo estic d'acord en que no és el motor del que ens inspira. Quin és el, per mi, quin és el motor del que ens inspira? Ara vinc al tema econòmic. Jo crec que el motor ara mateix del que ens inspira no és ni econòmic ni tampoc cultural. Jo crec que és simplement de drets democràtics i de decència democràtica. No? És que tenim tot el dret, és que no ens poden tractar com si fóssim uns menors d'edat tutelats, no? Uns esclaus de no sé qui. No, nosaltres som gent lliure, som ciutadans de ple dret i per tant tenim tot el dret del món i ningú no ens ho pot negar. No? I això jo crec que és el que està donant més força en aquest procés ara mateix. No? Aquesta assumpció de la teva dignitat democràtica. Som ciutadans, fets i drets i que no ens ho poden negar i no ens ho negaran i ho farem. Punt. No? Per tant, jo diria que això, aquest és el punt central. Potser no ha quedat clar, però bé, convidant la pregunta, jo crec que també és bo de recalcar-la. Ara, també és veritat que hi ha altres aspectes que també ens poden ajudar. Ens poden ajudar a portar més gent cap al camp aquest dels drets democràtics, ens poden ajudar a convèncer gent que potser està més indecisa, i un d'ells, jo crec que és el butxaca, no? De dir, és que ho estem passant molt malament, no és tant dir que entrarem al paradís universal o al jardí de Mahoma de les 300 verges, no estem dient bestieses, estem dient que ara mateix estem pagant un preu molt alt i un peatge molt costós que la gent el nota amb patiment pel fet d'estar supeditats al poder. I això és veritat, les xifres ho avalen, i mireu si ho avalen, que ni les nostres s'atreveixen a publicar-les. I diuen que les canviaran totes perquè això ajuda a l'independentisme. Clar que ajuda a l'independentisme. Les grans veritats ajuden a l'independentisme. I per això no, perquè les veritats són. Ja l'entenc, quan surt el Montoro i diu coses tan transparents, la veritat és que jo ho posaria dret a molt. Perquè ens ajuda tant, és home i tants altres. Però esclar, això, diguéssim que no és el motor, però home, també és una mica de carburant que el vas tirant i fa que la màquina funcioni millor i que el vehicle aquest potser vagi una mica més ràpid, no? Perquè, per exemple, quan ve gent de fora, allà a Madrid ens toca molt parlar corresponsals estrangers, amb ambaixadors, amb tot aquest, ho fem molt discretament, això que s'ha de fer, però s'interessa molt el que està passant i hi ha molta inquietud, no? I llavors sempre diuen, és que això és clar, això és un tema, això és la crisi, si no hi hagués crisi no hi hauria independentisme. Dic, home, perdó, però és que fa molts anys que estem ficats en això. I això va començar molt abans que comencés la crisi, ja va començar a despuntar de forma molt forta. I és un tema més d'això de drets, de participació, de dignitat, de veritat, etc. Això és un tema. Dic, ara, és veritat, de reconèixer que aquesta depressió econòmica, aquesta recessió que estem passant, doncs no ens perjudica en aquest camí. Perjudica el país en general, i molt. Però precisament això, per això, que està perjudicant molt el país, cada cop ajuda més a convèncer la gent que si diguéssim el nostre estat ens en podríem sortir millor, perquè tindríem més instruments, els governaríem més i millor i estaríem més a prop de les necessitats de la gent. I això s'ha de dir, perquè a més, no sé per què, bueno, jo ho dic perquè m'ho crec. Perquè penso que és així. Penso que ens perjudica, que té un cost important el fet d'estar supeditats a l'estat espanyol. I si un esforç no seria bon ser català? Tot és economia? No. Estic dient que el motor no és aquest, però que això també hi és. Per tant, jo crec que s'ha d'explicar. El tema és la comunitat econòmica. No ho diria tan clar. O sigui que després, si no t'hi veus, ens heu demanat. És igual si estem o no estem. I n'hem d'aconseguir el nostre país, ho sabem. El tema de la Unió Europea jo crec que és important perquè és un dels temes en què probablement els unionistes o espanyolistes doncs tenen més avanç. Ja us ho dic, perquè és veritat que formalment
Normalment, res no ens garanteix una permanència automàtica dins de la Unió Europea. Res no diu que fotin la patada al cul, tampoc. Simplement, no hi ha res. No hi ha precedents. No ha passat mai. Per tant, si ara jo us digués, jo sé perfectament el que passarà, i tranquils, romandem a la Unió Europea, i, doncs, clar, no us ho puc dir perquè no ho sé. No ho sé. Jo us puc dir, per exemple, doncs, que, home, és molt difícil que sortim de l'euro, si no volem. Perquè no són les monedes que trien els països, sinó els països que trien les monedes. Europa, Andorra tenen l'euro i no estan a la Unió Europea. I el Liechtenstein tenen l'euro i no estan a la Unió Europea. I altres països tenen l'euro i no estan a la Unió Europea. I són dels més rics, per cert, en una passada. Per tant, una cosa és que ens expulsin de l'espai econòmic europeu, això és molt difícil, molt difícil. Una altra és que Espanya un altre estat exerceixi el seu veto, que ho pot fer, per tal d'impedir la permanència dels catalans a l'Unió Europea. I això pot passar. Però pot passar. I això ens fa menys independentistes? No, jo crec que no. Però també, ja que dèiem veritats, diguem-la tota la veritat. Si el govern espanyol imposa a Catalunya el veto de la permanència a l'Unió Europea, haurà reconegut la independència de Catalunya. Perquè no entra a cap cap que un govern expulsi una part del seu territori de la Unió Europea o de la Unió. Oi que Espanya mai expulsarà Astúries de la Unió Europea o la Comunitat Autònoma de Catalunya? Si expulsa Catalunya, ha reconegut que ja no forma part d'Espanya. Si practica el veto, dificulta l'accés o consenteix en què Catalunya no sigui dins de la Unió Europea, ha reconegut la independència de Catalunya, doncs moltes gràcies. Sí? Hi ha una cosa claríssima, és a dir, no sabem si en cas d'independència Catalunya cauria de la Unió Europea o no cauria, no ho sabem. No hi ha precedents, no hi ha res escrit, no hi ha lleis, no hi ha normes clares, no hi ha res. No ho sabem, però no ho sabem, no ho sabem si sí, no ho sabem si no, no ho sabem. El que sí que sabem positivament, i si algú vol disputar que aixequi la mà i no discuteixi, estaré encantat de discutir-ho, el que sí que sabem positivament és que si Catalunya assoleix la independència, surt del Regne d'Espanya. Sí o no? Sí. Els que tenim la voluntat de votar, ho defensem amb voluntat, però amb la mateixa rotunditat, en Rajoy diu que no es votarà. Bé, ja hem vist el plan que té el Rajoy, però doncs s'han hagut diverses preguntes. Per poder votar d'una manera legal, els que porteu la cauda en tant en tot aquest assumpte, teniu un as a la mànega. Una altra pregunta que voldria fer és si el cens electoral no el serà i es pensen fer les votacions a través dels padrons municipals. Els municipis on governa el PP ja han dit que no facilitaran el padró. Com podran votar aquestes poblacions o aquestes ciutats votades pel PP? Jo, com han comentat abans, vaig estar molt implicat amb les consultes populars sobre la independència i molt especialment amb la del Barcelona, que es diu Barcelona, no sé si ho coneixeu. I bé, al principi, segur que us en recordareu, quan va començar tot aquest cicle, va començar a l'exemple, i després també al llarg de les diferents tandes que hi va haver de votacions, però la barra se va fer, no? La bronca era constant, com ara, no? Gent més petit, però constant, no? I que això era il·legal, i que no ho podíem fer, i que enviaríem a la Guàrdia Civil, i que ens posaríem a la presó, i que ens acompararien, i que ens multarien, i que ens enviaríem als fatxes, i que el fiscal general, i que no sé què. I al final, què? Heu vist algú a la presó? Algú li ha imposat alguna multa? Pues ho ha intentat, ho ha intentat, però ho ha desistit. Aviam. Votar és una cosa molt seriosa, molt seriosa. Sagrada democràcia. Possiblement el fonament de la democràcia, que la gent decideixi. Que consisteix en això, la gent pugui decidir. Per tant, votar no pot ser il·legal. Jo no ho accepto. Algú de vosaltres accepta que votar sigui il·legal?
És que no ho podem acceptar. És que ens hem de resistir a acceptar que ens diguin això. No pot ser. Votar no pot ser. No, però ara, no? Ah, però imagina't que ara votem sobre la rotació dels planetes. I, home, no, estem parlant de futur. Votar una qüestió política, d'alta política, com és l'independència d'un estat, ho és clarament, no pot ser il·legal. I en cas que algú interpretés que ho és, en cas que votar interpreti que sigui il·legal, què cal rectificar? La llei o el vot? Què hem de retirar? La llei o el vot? Això està molt clar. En cas que hi hagi una llei que obstaculitzi un vot, doncs és aquella llei que hem de retirar, no hem de retirar el vot. Però si hi ha algú que està tossut i que està en cafre, que no vol retirar aquelles lleis que diuen que obstaculitzen el vot, jo discrepo, discrepo de la lògica, però és igual. Ho diu. I si a més a més són tan cafres que s'entossudeixen a no tocar aquestes lleis que ells diuen que fan que votar sigui legal, doncs aquesta gent no està complint la seva obligació democràtica. Per tant, no entrem en la trampa d'aquesta gent. Ens diuen que sí, però què vol dir que sí? Què vol dir que votar sigui legal? No, no ho podem acceptar, això. És possible. És possible que quan, per exemple, quan s'aprovi la llei de consultes catalanes, que és el marc per permetre una votació regulada, legal, en l'àmbit català, i que el Parlament de Catalunya té pràcticament enllestida, estan esperant a no fer-la massa temps, perquè si la fan molt de temps, doncs deixarem enllestir els altres per reaccionar. Per tant, diguéssim, ara el que estem fent és intentar fer-ho amb el temps suficient, organitzar bé, no? Però tampoc molt anticipat. Bé, la llei aquesta està pràcticament a punt de caramel i hi haurà un moment en què es portarà al Parlament de Catalunya, es votarà i s'aprovarà. Segurament, immediatament, recurs del govern espanyol al Tribunal Constitucional. I el Tribunal Constitucional és probable que faci una suspensió per parlar d'aquesta llei. Si malgrat això, a més, Artur Mas, president de Catalunya, es fa un decret convocant referèndum, o el mateix dia que s'aprova la llei de consulta catalana, un decret convocant la gent a votar un referèndum. Recurs del Tribunal Constitucional, suspensió de l'acord. Això és imaginable. És fins i tot probable. Va. Nosaltres què hem de fer? Ah. O sigui, primer, jo crec que hem d'adoptar la posició aquesta de dir, però com podeu dir, colla d'animals, que votar és legal? Però a quin cap li entra això? Aneu a la Gran Bretanya i digueu-vos això, us tractaran de sonats. Ja, els escocesos volen votar, i què fan? La llei no contempla, hi ha un punt legal, però escolta, es posen d'acord, ho parlen, i diuen, sí, clar que pot votar, clar que pot votar. Quin dia voleu votar? Quina és la pregunta? Vinga, va, delego les competències, això que ara farem a Madrid d'aquí a poc, no? Doncs ja ho hem fet, ho hem fet, vinga, delego aquestes competències, i el govern d'Escòcia convoca aquest referèndum perquè el govern britànic és així de catxó. I així de coherent, democràticament, no? Va. Doncs arribem a aquest moment i ens arriba, imagineu-vos, no? Ens arriba un paper, la taula de l'Artur Mas, pobre home, pocs problemes que té, i a més a més li arriba prou problemes, li arriba aquest paper del president del Tribunal Constitucional, del Pérez de los Cobos, militant del PP, peor del Partit Popular, mercenari del Partit del Poder, fins aquí poden arribar la compensació dels tribunals. I un paper d'aquest senyor, signat per aquest senyor, que diu això que heu fet és molt lleig. I jo dic que això que heu fet té visos d'il·legalitat, per tant, s'ho pensa que ho trobarà. Això pot passar. Què ha de fer el president Mas? O sigui, què li recomanaríeu a vosaltres que fes el president Mas? O sigui, ha de sortir al balcó i dir, nois, hosti, no hi havia ningú. Se creu, Se creu, però s'acaba la festa. S'acaba la festa. A milions de persones al carrer, no una, ni dues, tres, quatre vegades. Tota la gent activada, tots els de Torredembarra, gent ferma, gent de país i tal, i els que no són de Torredembarra també, imagineu-vos si s'hi ha afegit gent. No? Tota aquesta gent empenyent el procés. Convoquen unes eleccions dient, va, fem un viratge. I el lema i el motiu principal d'aquestes eleccions és el dret a decidir, és fer un referèndum sí o sí.
i pacte amb Esquerra Republicana. Un pla fantàstic que hem anat complint pas a pas. Pacte amb totes les forces polítiques que estan d'acord amb que la gent voti. I una cosa que semblava impossible, fa 3 anys ningú ho hauria dit. Una pregunta per dues. Va, d'acord. Dues preguntes, però bastant clares sobre la independència i una data fixa, 9 de novembre. I perquè li arriba un paperet d'aquell senyor que és un mercenari del PP, ara sortirà el president de Catalunya, o qui sigui, dient, nois, tothom que va a casa, però... Home, jo no ho faria, eh? Jo no ho faria perquè pot acabar penjat una part de l'anatomia, que per l'aspecte no ho esmentaré, però és que a part és que no té cap sentit, no té cap lògica. Arribats fins aquí, hem de portar la democràcia fins a les seves conseqüències normals, naturals. La gent ha de votar, això no és normal, normal, legal, legítim és que la gent voti. No boicotejar, sabotejar el vot de la gent. Per tant, és que només cal que tinguem la lògica. I la llei, a veure, la llei és molt important, l'hem de respectar. Però és possible que en algun moment, en relació amb la legalitat espanyola, algun semàfor vermell hi hagués. Hem dit de talla que sigui un, al mínim, doncs els passarem tots. Però és possible que en algun moment, perquè al cap de l'any, tinguem-ho clar, tampoc cal espantar la gent amb aquesta idea, però jo crec que és veritat, a la veritat s'han de dir. Anar a la independència o assolir la independència al capdavant és passar d'una legalitat a una altra legalitat. No consisteix en això. Tens unes gens, que són les espanyoles i tal, que te les fan, tu participes com pots, com et deixen, i dius, doncs no, ja estic una mica fart de tot això, i vaig, i jo assumeixo la plena sobirania d'aquest poble i a partir d'aquí legislo de forma sobirà amb una legalitat catalana. I aquesta transició d'una legalitat a l'altra, en algun moment l'haurem de consumar, perquè la independència consisteix en això, precisament. Quan ens diuen que això és il·legal, que va contra la llei, que trencar la Constitució, tot això, nosaltres el que els hem de dir és, escolta, no votar no pot ser. Primera cosa. Segona cosa, no, és que ara no ens farem res, em sap molt greu, perquè aquí mana el poble, ho sento, aquí és el poble que mana, entenc això, i jo si haig de triar entre el Pérez o els Comos, o el poble, tots els respectes per aquest senyor, que els mereix tots, doncs jo t'ho diré. I en tercer lloc els he de dir, mira, anem cap a una nova legalitat catalana, la independència de Catalunya, si ens hi voleu empènyer, i si encara ens hi voleu forçar i ens hi voleu fer anar més ràpid per precipitar-ho, doncs què us hem de dir? Que moltes gràcies a tots. No us he apallissat una mica, no? El tema del cens electoral. Si fem més preguntes, intentaré també respondre aquesta o una altra. No para d'exemplificar com el comportament del PP alimenta el motor independentista. Llavors, si ens plantegessin un terme dit, un pacte federal que garantís la Constitució i que ens garantís totes les llibertats, la permanència de la Unió Europea i que tan sols haguéssim de denunciar una representació exterior, com ens plantejaríem el missatge llavors? Ens quedaríem amb el que ens dona, ens adescaríem a la incertesa de sortir de la Unió Europea en el cas que no acceptéssim el pacte i ens exercís el seu dret de ver. Què faríem? Bé, ara mateix la meva posició i la nostra posició del partit, de la gent que anem empenyant això, és que ni fas de vi. Ni fas de vi. No. No. Vull dir, ja arribats a aquest punt, doncs jo ho sento molt massa tard. Havíeu pensat fa 3 anys, quan el senyor Tomàs va anar a picar la porta de la Moncloa i va dir un impacte fiscal que va tancar la porta als morros. Havíeu pensat aleshores, no? Ara diguéssim que ja hem empès la cosa fins a un punt en què, o sigui, és res que impedeixi fer un referèndum, és negociable. És innegociable tot allò que no permeti votar en democràcia a la gent sobre la independència catalana. La cosa és perquè ho hem promès, i el que ho hem promès complirem.
Llavors, aigualir una mica el projecte. A veure, jo penso que ens equivocaríem. Una altra pregunta seria, i veus si hi ha algú amb ganes de fer-ho? Sí, veig gent amb ganes de fer-ho. Alguns insignes catalans amb moltes ganes de fer això. D'aigualir, de trobar una tercera via, no? De pactar alguna cosa per tal de trobar una solució, un pastitx entre mig, que no sigui la independència. Però també veig, que aquesta gent, diguem-ne federalistes o de la tercera via o que sigui, aquesta gent s'estan quedant en el buit i s'estan quedant sols. Perquè les posicions a banda i banda són molt enrocades. Pel que us deia abans, o sigui, jo no veig una marxa enrere a Catalunya. Jo no veig el president Mas dient, hosti, sí, mira, ens ho hem repensat, refusat, vinga, tirem enrere, fort, s'ha acabat. Jo no ho veig, No ho veig perquè es suïcidaria políticament, no ho veig perquè no s'ho creu, no ho veig perquè el punt fins on ha arribat, no ho veig perquè fins ara ha anat complint, no? Tots els compromisos adquirits públicament, no ho veig, I en el cas de Madrid, que és el treball, i el que veig dia a dia, és que no s'ha dinat, I diuen que no, jo dic que no. I llavors un dia surt el Rajoy i diu, ah, tinc un pla secret. I anem veient, no?, els resultats d'aquest pla, i aquest pla és el no de sempre, i el no, i el no, i el no, i el no, res. I fan una aquelarre aquí a Barcelona, i es limiten a cridar-lo i a xiscar-lo. I clar, llavors els dius, escolta, què penseu fer per impedir que nosaltres votem? Ui, cridarem encara més. Doncs no sé, doncs anem a cridar. Però no mouran peça. I jo crec que no mouran peça. De vegades la pregunta que em faig a Nero, quan entro en aquell hemicicle, al Congrés dels Diputats, miro, i em faig la pregunta, queda vida intel·ligent aquí dins? Aquesta pregunta. I no, no, la resposta és que sí. Sí que queda, però no es manifesta. I per què no es manifesta? Doncs jo diria que és que aquells més intel·ligents que hi són, perquè el Rajoy no és bo. La Soraya no és bo. De fet és un bitxo llest. I hi ha molta gent allà que no ho és, no són. Ara, jo crec que estan preparats. I potser sí que se vindria allò a negociar, a pactar, a intentar doncs, frenar-ho a través de la seducció, però estan preparats, O sigui, el primer pas que féssim, la primera deferència, no? La primera, diguéssim, la primera gentilesa cap a les aspiracions catalanes, els saltaria de l'anular. Ja tenen una posició prou precària per la crisi, pels escàndols financers, el cas Bárcenas, el Mandarín i tot plegat, perquè si n'hem buscat, a més, cedeixen a les pretensions de les catalanes. Els hi salta aquell del bigoti, us ho recordo, el José María Aznar. La senyora el del bigoti. La fundació el del bigoti. Els diaris de la caverna. El Mundo, l'ABC, la Razón, la Gaceta, no sé què. Les teles, la Intereconomia, la 13, i hi ha tots els números, perquè ara hi ha tot, la 1, la 2, ja tots es combinen, gairebé, tots van a la xacona, els hi salten a l'angular, se'ls poleixen amb dos dits. Saben, tenen una posició relativament fràgil i el Rajoy o la Soraya, els que ara diguéssim manen, saben que poden deixar de manar si fan moviments d'aquests. Per tant, quina és la meva previsió, el meu pronòstic sobre el que faran aquesta gent? Doncs continuaran fent el que han fet fins ara, que és cridar molt i no fer res. El Rajoy ha basat la seva carrera política en no fer res. I a més ho diu amb tota la banda, no, que és un tio com que és un supervivent nat, és estatut com pocs, eh? No, ja diu, mi decisión fue no decidir, y fue muy acertado. Però t'ho diu, amb tota la banda, eh? És que és tan ampla. És que és així, en lloc... o sigui, no resol els problemes, els dissol. Dissol. Recordeu els ilillos de plastilina? No, filets, se'n porta la marea i el cap de... I ell, pom, escolta, doncs ha esquivat el trànsit i continua tan aixerit com sempre. És l'estil, no? Per tant, jo crec que el que podem esperar és més del mateix, aquest estil. No, jo crec que no baixarà ningú. I per tant, dependrà molt de nosaltres, que nosaltres siguem ferms,
que tirem endavant, que complim el que hem promès, que portem, que mobilitzem el personal i ja està. No, no, crec que no hem de tenir por de que ens caigui el cens. Sí, el cens, bé, a veure, jo he vist, per exemple, com es garanteix un cens fiable, us deia abans, no? Les consultes populars sobre la independència. No va haver queixes, ningú es va queixar. Hi va haver un sistema que funcionava perfectament. Jo he vist com s'ha fet referèndum, per exemple, a països del Tercer Món, referèndums d'autodeterminació. Hi ha ja uns observadors internacionals i fem referèndums i eleccions i coses d'aquestes amb gent que ni tan sols sap llegir, en alfabets, no? Posant uns dibuixets, aquestes coses. I com controlar la gent? Perquè ja no hi ha cens que valgui, doncs posàvem el dit aquí al dit i amb el dit xup-xup doncs, feien la seva marca dactilar i a partir d'allò doncs, donaven garanties que no hi hagués molt repetit. I, a veure, si es fa en condicions molt més difícils que les que pot tenir la Generalitat de Catalunya, que és el govern de Catalunya, que ha convocat a la tira d'eleccions dos referèndums com a mínim, si no pot fer una cosa tan experimentada com és, doncs elaborar consens o recollir consens perquè la gent pugui participar o perquè la gent no faci trampes o perquè sigui fiable o perquè els observadors internacionals que vinguin diguin no, la votació ha estat una votació lliure i ha estat una votació justa. Jo tinc tota la meva confiança en l'administració de Catalunya i en tota la seva experiència, penso que no hem de patir tampoc per aquesta banda. Home, que hi ha problemes, sí, sempre hi ha problemes, i el problema s'ha quedat resolent, hi ha maneres tècniques de resoldre, i després això és feina de la gent que s'hi dedica, per tant, jo hi confio. Que intentarà fer trampes, sí, però bueno, la feina és impedir que facin trampes. ¿No es posible que el gobierno británico dé facilidades a Escocia porque tienen la certeza casi absoluta de que va a salir que no? Sin embargo, el gobierno español, como sabe que va a salir que sí, como está más seguro de nosotros mismos, pues por eso pone todas las trampas y le da todo lo posible, ¿no? Porque no puede. Es posible que el gobierno británico dé tantas facilidades porque sabe que es probable que salga. Pero puede ser que sí. De fet, a les enquestes, en els últims mesos, el sí està guanyant Escòcia, estem parlant d'Escòcia, el sí està guanyant terreny, el no s'està acostant i encara no estan empatats, però és possible, no sé, ens tornem a veure, si voleu, d'aquí dos mesos, i és possible que ja les enquestes ja surtin empatades. Hi ha un tema que, a més, nosaltres estem una mica en contacte, no?, amb els escocesos, amb els Scottish National Party, aquesta gent, tenim bona relació amb els altres. I ells ens diuen que sempre a les enquestes els han donat resultats per sota dels que finalment han obtingut. I que tenen una capacitat molt alta de mobilitzar la gent, de girar resultats que semblaran impossibles en algun moment. Tal. És possible que torni a passar, no ho sé. En qualsevol cas, escolta, fa 5 anys que totes les enquestes sortien resultats adversos a la independència de Catalunya, en cas d'una votació. I en aquell context, tampoc cap govern espanyol admetia la possibilitat de l'autodeterminació o d'un referèndum per la seva de Catalunya. Tampoc. En un moment en què clarament l'independentisme numèricament era minoritari a Catalunya. No? Jo crec que, diguéssim, segur que el càlcul de probabilitats del que pugui passar pot influir o pot ajudar. Però és que més enllà d'això, jo crec que hi ha la cosa que és determinant, que és l'ADN democràtic, no? D'un govern o d'un partit polític o d'un líder, no? I jo el mateix Rajoy, mitja dotzena de vegades, valdria aquí al davant, no? Com nosaltres, aquí mateix, ens encantaria i voldríem que ell fos el David Cameron d'Espanya. És que és el que volem. I que, diguéssim, se'l pugui parlar, i és que potser ens diu, no, mira, el 9 de novembre no ens va bé perquè no sé què, però en canvi, si fos el 2015 el mes de març, millor, perquè és el mes que tot floreix i potser tindríem resultats millors en contra. I, bé, doncs parlem-ne, escolta, sí, ens podem posar d'acord. El que no farem mai és renunciar a una votació i al dret a vot.
del que la gent es pronunciï. Per què? Perquè seria una falta de respecte per la gent. Perquè el que és important i irrenunciable és escoltar l'opinió i la veu de la gent. Que és qui mana. És que hi ha coses que a vegades són molt difícils d'entendre perquè són tan evidents i tan òbvies que costen molt d'entendre. Però una cosa tan senzilla com... Recordeu la cançó aquella de la revolució dels clavells de Portugal, la gran de la Via Valverde, que deia el poble que mai s'ordena. El poble és qui mana. El poble és qui mana. I set tonteries. Nosaltres som servidors i estem al servei de la gent. Doncs això s'ha d'entendre. I si estàs al servei de la gent, doncs el més lògic és que diguis, doncs com que estic al servei de la gent, que soc un servidor, jo faig la meva feina, és agafar una urna, posar-la allà, perquè la gent pugui posar-hi la seva opció i pugui decidir. Aquesta és la nostra obligació. I llavors és surrealista trobar-te amb una gent que et diu que no pots votar perquè si no va. És que, clar, llavors ja no entenc res. Ja no entenc res fins a quin punt s'arriba a deteriorar un principi democràtic tan obvi, tan clar, tan impronunciable. Sí. Ja els hi farem les carícies. No, és que, a més, però aquí hi ha un tema que també em sembla que hi hem d'insistir molt i s'ha de clar. O sigui, jo crec que ha quedat demostradíssim que el que mou a la nació o a la gent de Catalunya no és l'odi. No detestem ningú, això no ho fem contra ningú, no volem fer la punyeta a ningú. No? Simplement anem en positiu, volem decidir, volem ser majors d'edat, gent responsable, no? Que doncs vota i decideix què vol fer amb el seu demà, amb el seu dia de demà, és que és... tenim tot el dret del món. Però no perquè tinguem molta mania als espanyols, els espanyols els volem, i encara no els volem, els tenim, i volem que siguin bons veïns, i volem tenir bones relacions, i volem que el comerç funcioni, i que sigui aquesta una frontera permeable, una frontera que és una línia d'intercanvi com les de la Unió Europea. No és un mur, no volem fer un mur o una reixa com la de Gibraltar o Ceuta i Melilla, no som així, no ho volem fer. Volem amics i veïns. Hi havia algú més? Sí, si és una última pregunta o si hi ha alguna més? Bueno, és que la meva pregunta, la que volia fer, pràcticament l'estava contestant ara darrerament. Jo penso que has parlat de la transició, que hem de tindre força, que hem de tindre empenta, però penso també, i certifiquen si m'ho veus així, que el que ens donarà realment la força és que sigui una transició pacífica. Si no és pacífica, els donarem la raó amb ells. Donem prou elements perquè d'alguna manera ens torpedi, ens torpedeixin, diguem, tot el procés. Totalment d'acord, és essencial, és bàsic, és bàsic. I que si hi ha episodis de violència i d'agressivitat, que mai vinguin de la nostra banda, mai. Però és que això, és que ho estem aconseguint, és que tenim un poble que és màgic, és impressionant, és impressionant. Jo cada dia m'aixeco i dono gràcies al cel de tenir una gent i d'estar, de formar part d'un poble com el que tenim. Perquè clar, una demostració de fortalesa cívica com la de la Via Catalana, és que no té preu. És que venien els periodistes de fora i deien, vosaltres sabeu el català. Vosaltres us arribeu del que esteu aconseguint. Aquest tsunami democràtic, no? Aquesta revolució cívica de gent pacífica, assenyada, amics, nets, homes, dones, de totes les classes socials, de tots els idiomes, de totes les creences religioses, tots aquí que faig del pa. Deien, home, és una mica hippie. En algun moment hauria de fer coses més institucionals, no? I fer conclaves i tal, i un referèndum, i he de fer les passes també, però és que és poderosíssim això, és que no ho paga ningú. I fixeu-vos, aquell mateix dia, l'únic incident que hi va haver va ser a Madrid, en l'assalt de la ultradreta, al centre cultural Blanquerna. L'únic incident de tota la zona. Les fatxes allà. Llavors, clar, això és tan valuós, com dius tu, és un tresor tan preciós, que no ens podem arriscar mai. I és un dels exercicis més importants, jo crec que tots l'hem de fer a la nostra vida diària. Jo m'hi trobo bastant sovint quan veus que, no, que t'intenta provocar. No? Quan vas, per exemple, a alguna d'aquestes cadenes de la caverna, d'aquestes televisions, que sí, ja sé que mireu cadenes d'aquestes, no sé per què. Però, ja sé, clar, has de conèixer,
I llavors, clar, llavors, i hem de punxar, vinga, i punxen, i punxen, a veure si saltes. A veure si saltes i deixes anar un rec, no? O insultes algú, o poses nerviós, o t'aixeques i marxes. No, no, sempre a plom, calma. Vull dir, després t'has de prendre moltes pastilles d'aquestes de la funció, eh? Sí, però tranquils, serenys, som gent pacífica i no ens agrada cridar, eh? I seràs que s'exalti un altre, nosaltres no. Per això jo penso que i ara que estem aquí, estem posant coses en comú, jo crec que ho hem de fer tots, cadascú, a la seva vida, no? Les seves relacions, no, que no som els exaltats, que no som radicals, que no volem trencar res, que no volem fer mal a ningú. Simplement volem ser nosaltres mateixos, decidir amb llibertat, amb pau, i fer el que pensem que és millor, modestament. No ho sé, estic convençut, ja tal, no s'ho sé. Moltes gràcies a vostè. Un altre dia, a veure si tenim tant d'èxit com avui.